precipitado, no, sobre todo se ha mantenido arriba, no ha ido al suelo, y luego con la ayuda de Iniesta entre los dos han hecho un dos contra uno. De fet, un vídeo de Ronaldinho també per promocionar unes sabatilles, que les imatges de quan era petit eren de pista de futbol sala, sí. Bon detall ara de Sergio Busquets, compte que dominen els taronges, eh? Compte que dominen els taronges. Valdés cap a Busquets i el segon de l'equip de Pep Guardiola. Recordem avui, els jugadors de Pep Guardiola són els que vesteixen de taronja i groc. Els de Tito Vilanova tenen la samarreta blaugrana, la nova equipació.